El desajust entre l'oferta i la demanda escolar a Sitges s'ha tornat a fer evident amb l'inici d'aquest nou curs. A hores d'ara hi ha 8 alumnes d'infantil 5 que encara no tenen assignada escola al municipi, 3 dies després de la tornada a les aules aquest dimecres. Una situació que l'Ajuntament reclama al Departament d'Educació que es resolgui amb urgència ampliant una línia a qualsevol de les 4 escoles públiques del municipi. Una dinàmica que és contrària a la que es dona a la majoria de poblacions catalanes, on la demanda escolar baixa als cursos inferiors. L'escola Miquel Utrillo de Sitges començava aquesta setmana el curs escolar amb un escenari semblant al de fa un any. Al contrari del que passa a la resta de Catalunya, on cada cop hi ha menys alumnes per grup, la vila rep cada any més i més nous escolars, i això provoca que les aules estiguin plenes i fins i tot sobresaturades. En alguns cursos, de forma considerable, com a I5 i primer de primària. L'any passat ja es va obrir una nova línia i enguany es planteja obrir-ne una altra. I és que aquesta situació no només la viu aquest centre, sinó que és extrapolable a totes les escoles públiques sitgetanes, que estan plenes. Una problemàtica que han traslladat al Departament d'Educació. Esperen respostes sobre quina planificació tenen en aquesta matèria pels propers anys. Consideren que la política actual és la de fer pagats a darrera hora i alerten que no poden assumir més alumnes. Per aquest motiu, tots els centres sitgetans han decidit plantar-se. Des de les escoles de Sitges hem decidit que de moment no matricularem a cap alumne més a I5 i a primer fins que el departament no s'asseguim nosaltres i ens expliqui una mica quins són els seus plans de planificació, perquè ens temem o pensem que no hi ha una bona planificació. S'ha de tenir una mirada a llarg plaç i creiem que Sitges necessita una escola nova. L'any passat es va estrenar una escola i en comptes de fer-ho amb dues línies, erròniament es va fer una escola només d'una línia. Això és un error absolut, tant del departament com en aquest cas també de l'Ajuntament, de crear una escola d'una línia. L'Ajuntament de Sitges es posiciona en el mateix sentit. El mes de maig va sol·licitar a la Generalitat poder obrir una nova línia, però encara s'espera la confirmació. També UGT posa la lupa en que a les zones en què s'ofereixen bones oportunitats laborals, els recursos s'esgoten i repercuteixen en la matrícula viva. El sindicat denuncia que derivar els estudiants als centres concertats no ha de ser una solució. Les escoles concertades han de fer també una funció pública, per tant, han d'assumir els nens igual que els assumim a l'escola pública. I per això reben la subvenció, perquè tenen aquesta funció pública. Per tant, si han de tenir més nens, doncs que els tinguin. La previsió és que al llarg dels propers dies, els 8 alumnes d'I5 que actualment continuen sense centre assignat coneguin quina escola se'ls adjudica.